d'Agustín Bèrnia, que ha sigut l'art que perdura en el temps. Hi ha noms que no s'esborren mai de la llista dels carrers d'una ciutat. Noms que no necessiten ni plaques ni monuments, perquè viuen incrustats en les façanes, sostres i salons, que continuen mirant cada dia sense saber a vegades qui es va somiar i, sobretot, qui es va somiar primer. Ixe que va somiar primer en totes les façanes, sostres i salons d'Alzira va ser Agustín Bèrnia Bartolomé, perquè és un d'ixos alzirenys que van deixar huella sense fer soroll, però amb una elegància que el temps s'ha encarregat de respetar. Parlar d'Agustí Bèrnia és parlar de tradició, d'ofici i de vocació. El seu nom s'ha repetit generació rere de generació i sobretot en el si d'una família d'Alzira, que va acabar convertint-se també en un sinònim d'un bon fer artístic. Va néixer en 1894. Va saber molt prompte que en les seues mans estaven destinades a crear bellesa, bellesa especialment en el seu poble, en Alzira. El seu pas per l'Escola d'Artesans de València va ser només l'inici d'un camí que el portaria a Barcelona, especialment al cor del modernisme, on ni més ni menys va estar treballant en el taller d'Antonio Gaudí. Això no és un detall menor. D'allí va tornar amb una mirada distinta, molt més audaç, molt més sensible en l'art i més oberta al diàleg entre l'art i l'arquitectura. Bèrnia no va ser un creador tancat en si mateix, va ser un artesà urbà, especialment va ser un artesà que va entendre la ciutat com un llenç compartit. Els seus treballs en els interiors i les façanes segueixen presents en alguns carrers del poble d'Alzira més emblemàtics, especialment la plaça Major, la plaça de la Constitució, Reis Catòlics o el carrer Hort de Flares. Espais quotidians que gràcies a ell van anar guanyant caràcter, identitat i, sobretot, memòria. Però si hi ha un lloc on el seu talent va aconseguir una dimensió quasi simbòlica, ixe és el cicle alzireny, conegut com a la Gallera. Primer en el Saló Valencià i més tard en el Saló Àrabe. Bèrnia va saber transformar aquests espais en experiències pròpies, perquè després d'una visita a l'Alhambra de Granada i amb un estil nacionalista, ell va aconseguir imprimir en aquest escenari, com dia, del cicle alzireny, un autèntic marc especialment que mesclava una lecció estètica i que també declarava aquesta ambició cultural i especialment una aposta d'elevar el local a una categoria artística. I això és els salons que n'hi ha en el cicle alzireny, conegut sempre per als alzirenys com la Gallera. Així i tot, va saber reinventar-se i continuar creant des d'altres àmbits la seva faceta artística fins a la seva jubilació. Va morir en 1969, però la seva obra, com dia, mai serà anat del tot dels carrers del poble d'Alzira. Fa alguns anys, una exposició en el Saló de la Gallera li va rendir un homenatge, especialment fent-li un acte de justícia, una invitació que va ser oberta al públic i va veure que molts alzirenys tingueren que admirar i sobretot veure l'obra d'Agustí Bèrnia en altres ulls, perquè no la coneixien. Ulls que van reconèixer i que van entendre qui era Agustí Bèrnia, quin artista, quin talent tenia i especialment que era un alzireny que va entendre l'art com a un servici públic. Especialment des de l'Associació de Comunicació de l'Alzira volem deixar patent que hi ha persones com Agustí Bèrnia que sense posar-lo en un altar constitueixen i van construint i especialment són alzirenys per a sempre. Nosaltres des d'este humilde vídeo volem reconèixer la figura
d'Agustí Bèrnia com a un artista dels més importants que ha tingut el poble d'Occident.